amb precioses imatges fetes per ell mateix abans de vindre al col·legi. Fotografies plenes de sensibilitat, de llum i de mirada artística, que reflectien perfectament com era ell. Una persona capaç de trobar bellesa en les coses més senzilles. Volem agrair especialment la participació tant de l'alumnat i les famílies del nostre centre com de totes aquelles persones externes que també formen part d'aquesta experiència. Volem donar les gràcies als centres educatius de la nostra localitat que participen en l'alumnat de sisè de primària. Gràcies per ajudar-nos a fer que aquest projecte continuï creixent i unint la comunitat educativa. També volem reconèixer i agrair el suport dels patrocinadors que fan possible que aquesta activitat pugui celebrar-se cada any.